Vidria. Fuck. Enemigo marcado. Dos. Están tú. Tengo aquí en mí. Te ayudo. Eliminar a todos los objetivos. ¿Qué? Fil de puta. Una nat. No sé. No sento, ¿eh? No. Esto es tú. Ah. No, aquí voy, un suyo. Otro aquí, dos. Uno terra. Lo tengo aquí, Juli. Está cracker. Eres un contenedor en llamas con patas. Ha sortit por fuera de una volta. Ya, me estaba a la dreta. Y ahora no hay es. What the fuck. Sobre meu. Ja no està. Estic jo sol contra ells dos i el tio anar-lo buscant a l'altra banda. I l'amic que et dispara a tu? És normal, no, l'amic, tio. Vaya. Cuidado. Otro reviv. Vivir. Reviv. Voy. Avanzo. He marcat aquí. He fet molt? Soltre, ha saltat. Sí, ho sé. Sí, s'ha anat. L'he craquejat. S'han anat allà baix. La caja roja, tú. Ahora, hostia, pues te espartan, cabrón. ¡Ey! ¡Un dron bomba! ¡Amagat! Ha sido justo a tiempo, cabrón. Hostia puta, te juro, eh. Ey, yo pensé que travessado el dron bomba a un vidre, eh. O sigui que poden entrar. L'he patat. Bueno. Són francesos. On són? No sé. On? Aquí baix. Avanço. I em trenca, saps? El tio no m'està veient i em trenca. A veure, aquesta casa. Trencat, eh? L'altre? Nada, m'ha tombat, tio. Me alcanzan sus disparos. No. Un tombat. Gracias. Estàs viu o no? Almenys està allà tombat. Ve la barrera. Ja s'ha aixecat aquest, tio, sol. L'hem de rematar. Aquí tens arma. Aquí tens una altra. Hòstia, quin susto. Hola. Un infartito de hàmster. Enemigo descendiendo sobre la zona.
On són, tio? Disparen. Estan disparando. La barrera, ojo. Està venint la barrera, sí. Corre! Hi ha gent. Cascada! Ué! És davant, és davant. Els tirs m'ha caigut i no sento res. Sí, sí. No s'ha sentit absolutament res. No sé si em donarà temps, tio. Okay. I on em disparen, tio? Darrere. Esquerra. I per què jo no toco ni un? Ah, corre. Escapate. No sé què dir-te, tio. Va cap allà, va cap allà. Ha posat algú, tio. Hola, bon dia. Hi ha gent. No jodas. Que flipant, tio. Vehículo táctico ligero aquí. Sí, sí, fue la rata. Estoy viendo a uno. What? Aquesta granada tan gratuïta? Tu confia. Hola. On està? Corre! Anda! Hòstia, quina tos! Estic aquí ben bé... en te pozo, eh? Avec! Ets un fill de puta! Puta! Dispara, tu. Mira-lo. Darrere, teu! Ja, ja, ja. No, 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 no! No tens placa. Uah. Que no el veies? Ho sentia, però el que no entenc com m'havies d'ell a mi. Quin fàstic, tio. Què us heu pensat, petarrells? Encara no us heu subscrit, mitges merdes? Val més que ho feu ara mateix i li doneu un bon like. Si no, em fareu emprenyar. Aquests Pepin Gamers són uns pallassos, però no ho fan del tot malament. Paraula de superguerrer.